Aquestes imatges són de pocs minuts després que començés l'operació antidroga a Son Banya. Més d'un centenar de policies entraren a l'assentament i el van tancar. Ningú no hi va poder ni entrar ni sortir sense que l'escorcollassin. De fet, l'operació es va perllongar fins ben entrada la matinada. 8 detinguts, 3,5 quilos de droga, joies i més de 135.000 euros en metàl·lic. És el balanç d'aquest nou cop al narcotràfic a Palma. Més d'un centenar de policies nacionals varen participar ahir vespre en l'anomenada Operació Zenit per desmantellar l'activitat de dos clans a Son Banya i al barri de la Soledat de Palma. Alguns miraven el Mundial de Futbol i d'altres acabaven de sopar. Eren les 9 del vespre quan un helicòpter de la Policia Nacional apuntava amb un gran focus cap a Son Banya. A terra, uns 130 agents bloquejaven les entrades i sortides al poblat i retenien els sospitosos mentre cercaven droga, armes i doblers dins els seus habitatges. S'iniciava així l'Operació Zenit, un nou cop al narcotràfic per desmantellar l'activitat delictiva dels clans de la Sole i el Bizco. Els escorcolls s'allargaren fins a les 2 de la matinada i també se'n feren a 2 pisos del barri de la Soledat. A Son Banya no es produïren grans incidents, però un operari de malla va haver de retirar un cap perillós que va mossegar un policia. Després d'una intensa feina d'investigació, els agents aconseguiren detenir 8 persones i requisaren 2 quilos de marihuana, 1,3 de cocaïna, joies i més de 135.000 euros en metàl·lic. Pel que fa a la cocaïna, 500 grams es varen trobar amagats dins un tub d'una màquina de jardineria. També s'interveniren balances de precisió i una caixa fort pendent d'obrir. L'Operació Zenit està lligada a l'Operació Orient, que va tenir lloc el 7 de maig contra els clans del Moreno i el Charlie, tots dos familiars de la Paca.